Avui anem a conèixer la música al Renaixement. Després de l'Edat Mitjana sorgí el Renaixement, que respecte a la música i les altres arts va des del segle XV al XVI. Aquest període s'originà a Itàlia i tenia un interès especial per tornar a descobrir i així renaixer la cultura tant de Grècia com de Roma. A més, tots els artistes estigueren influenciats per l'humanisme. I què és això de l'humanisme? Doncs és un moviment cultural que dona molt de valor a l'ésser humà, ja que és considerat com el centre de l'univers i, per tant, tot gira entorn a ell. Una mostra d'això és el David de Miguel Àngel, una escultura que mostra la bellesa i la perfecció de l'home. I com es dona tant de valor a l'ésser humà, a diferència de l'edat mitjana on els compositors eren anònims, ara aquests sí que firmaran les seues obres. A més, en aquesta època s'inventa l'impremta, la qual cosa permet imprimir les partitures. Així podeu veure una mostra d'una partitura del Renaixement. Bé, si recordeu, a l'edat mitjana diferenciàvem entre música religiosa, que era aquella que anava destinada a alabar a Déu, i d'altra banda la música profana, la finalitat de la qual era la d'entretindre amb els joglars i amb els trobadors. Doncs ara en el Renaixement seguirà havent música religiosa i música profana, però la profana tindrà més importància que abans, val? Guanya importància. Bé, així i tot segueix havent música religiosa, en la qual trobem distintes formes musicals com són el coral, el motet, la missa o el villancet. Mentre que la música profana trobem altres formes musicals com per exemple el madrigal o el cànon. Si recordeu, a l'edat mitjana amb el cant gregorià es cantava a capella, és a dir, la textura era monòdica i per tant totes les veus cantaven el mateix a la vegada. Vegeu, sols hi ha una línia melòdica. Però ara al Renaixement prolifera el polifonisme. I què vol dir això de polifonia? Doncs fa referència al cant de diverses veus o, si no, a la interpretació de diversos instruments de manera simultània però amb melodies diferents. I dins de la polifonia trobem, d'una banda, la textura homofònica en què totes les veus es mouen de manera homogènia, és a dir, van al mateix ritme. Vegeu com les negres de les diferents veus van al mateix ritme, estan en la mateixa seqüència temporal i les blanques també. I d'altra banda trobem la textura polifònica o contrapuntística. En aquesta les veus no es mouen alhora, és a dir, no van al mateix ritme. Cada veu té un motiu melòdic que va repetint-se, va imitant-se per les diferents veus, però no al mateix temps. Una altra diferència respecte a l'edat mitjana és que encara que segueix present la música vocal, la música instrumental ara guanya rellevància. Val? La música instrumental és aquella, com sabeu, composta per ser interpretada per instruments. I alguns dels instruments del Renaixement són els següents. Primer, de corda puntejada, d'aquesta família trobem el llaüt, que podeu veure-lo aquí. D'altra banda, la vihuela, la qual és originària d'Espanya. Després, en la família dels instruments de tecla, podem destacar el clau, el qual vos pot recordar al piano. Amb els instruments de corda fregada podem trobar la viola de gamba, la qual és aquesta, on podem veure-la des de diferents perfils. I per últim, amb els instruments de vent, destacarem les flautes de bec, que segons el seu tamany doncs serà més aguda o més greu. Bé, i fins ací la música al Renaixement. Espero que hàgiu estat atents perquè ara haureu de demostrar els vostres coneixements.